El Lleida Esportiu ha tornat a caure davant del Reus, però aquesta vegada ho ha fet a casa. Només iniciar el partit, els negre i vermells es van avançar al marcador i Fernando va protagonitzar el gol de cap mitjançant un servei. Però el Lleida no es va quedar enrere i la resta de la primera part es va instal·lar al mig camp del Reus. Les oportunitats de gol eren claríssimes, però els blaus no van saber definir. Els didiàquets van estar buscant els forats per posar la pilota entre els tres pals, contraatacs, xuts i diverses oportunitats, però mai va voler entrar. Edgar Badia va ser la clau al primer temps i les seves aturades van estar molt oportunes. A la represa els lleidatans van sortir amb força, però el Reus va saber aprofitar les seves ocasions i va tornar a marcar els primers minuts en un contraatac que Fernando va culminar. Els locals van tenir més dificultat per afrontar la resta del joc i Àlex va acabar marcant el tercer gol. Els blaus no es van sentir còmodes amb la situació i una falta provocada per Manu va acabar amb expulsió. El tècnic blau ho va trobar exagerat i va creure que no era motiu de tarjeta vermella. Yo creo que la entrada de Manu ha sido desproporcionada a la sanción, ¿no? Parece que ha sido una entrada... Desde abajo me parece una entrada normal, disputando el balón. Creo que ha habido unas cuantas de ellos también, que no ha sido sancionado ni con tarjeta, ¿no? Me parece... Bueno, yo no he visto el equipo hoy desesperado. En alguna otra ocasión hemos estado peor. Cualquiera que haya visto el partido y quiera explicar lo que ha pasado en el desarrollo del juego, me parece que el Reus ha pasado 45 minutos achicando aguas, sacando ocasiones casi debajo de la raya. Que el resultado normal, la primera parte hubiera sido una ventaja nuestra clara. Es verdad que tenemos que hacernos mirar el tema de algunas situaciones en las áreas, sobre todo en la nuestra, ¿no? Porque el primer gol no es un gol encajable. Amb aquesta derrota toca pensar en el pròxim partit, on el Lleida es